vaja, intentarem. Intentarem. Aquest matí no podia parlar, però ara se'm sent, oi que sí? És un plaer tornar-nos a reunir aquí en la càtedra, a la jornada anual de la càtedra Pompeu Fabra, que normalment sempre s'acull en aquest doble format. El primer dia es fa una conferència a l'institut i després l'endemà es fa una jornada, una mitja jornada a la Universitat Pompeu Fabra. La directora de la càtedra, senyora Rosa Estopà, ens ha congregat aquí per parlar d'aquest tema tan interessant, paisatges de llengua a la Universitat Catalana. Jo quan em vaig mirar el títol vaig pensar, bueno, aquest matí més aviat, no quan em vaig mirar, sinó quan aquest matí m'he mirat el títol amb calma, he dit, de què haig de parlar? De paisatges en plural i de llengua en singular? De paisatges en plural i de llengua en plural? De paisatges en singular i de llengua en singular? O de paisatges en plural i de llengües en plural? Perquè, esclar, hi ha quatre interpretacions possibles. I aleshores jo he decidit seguir la meva interpretació. I la meva interpretació consisteix simplement, sí, allò que és el nucli, diguem-ne, d'aquesta formulació és la paraula paisatge, vol dir que en tot paisatge s'hi mouen tota una sèrie d'elements i que inevitablement en tots aquells paisatges en què intervé el factor humà, les llengües hi són presents, perquè a fi de comptes les llengües són el sistema més primari de comunicació entre els éssers humans. Per tant, les llengües hi són presents. Una llengua, dues llengües, tres llengües, depèn, però formen part de qualsevol paisatge animat. Clar, aleshores, si nosaltres el que ens interessa a la càtedra de Pompeu Fabra és parlar de la llengua pròpia, direm, i entre aquestes llengües, el lògic és que en aquest cas parlem de... I en aquest paisatge en què hi ha llengües, perquè el paisatge és animat, quin lloc ocupa o quina zona ocupa la llengua pròpia que tingui visibilitat, que ocupi una jerarquia determinada, etc. Perquè hi ha una cosa que és evident, és que per molt que siguin els mateixos elements en dos paisatges, si són dos paisatges, poden ser perfectament dos paisatges diferents. Per què? Perquè els elements són comuns, són els mateixos, però ocupen llocs diferents d'aquest paisatge i, per tant, es donen unes prioritats o se'n donen unes altres de prioritats. Per tant, el que és la ideologia lingüística és el que marca no només la producció, sinó també la percepció d'aquell paisatge a què estem exposats. I és clar, avui suposo que parlarem de la priorització de la llengua pròpia en la múltiple interpretació dels paisatges o subpaisatges que hi pot haver en la Universitat Catalana en general. Però li donarem un paper primordial a la llengua pròpia, tot i saber que comparteix amb altres llengües l'espai de la universitat, lògicament. I tractarem de veure quin pes té cada una de les llengües, quina visibilitat té cada una de les llengües, quina jerarquia li donem a cada una de les llengües per fer-nos una idea de com veiem el món des del punt de vista des de l'aspecte pròpiament lingüístic de la societat. Per tant, sigueu benvinguts tots a parlar, i totes, que a parlar d'aquest tema avui, que ja dic que és absolutament interessant i que a més aparella el que pot ser l'ecologia, el paisatge, la geografia, amb el que poden ser les llengües, des del punt de vista d'un altre criteri, el criteri de la diversitat. Perquè de la mateixa manera que en tot paisatge que hi hagi l'element humà hi ha llengua o llengües, en tot paisatge hi ha pluralitat. I aquesta pluralitat, diem diversitat, si ens mirem els objectes de la natura, parlarem d'una diversitat natural, d'una diversitat ecològica, d'una diversitat zoològica, d'una diversitat botànica, i si parlem de llengües, parlarem de diverses llengües, i si en parlem d'una sola, també ens la mirem de portes cap endintre i també és variada internament. Per tant, l'element variació, l'element diversitat i variació, presideix qualsevol abordatge que nosaltres vulguem fer d'un tema com el que avui ens ocupa. Moltes gràcies per haver acollit aquest tema. Moltes gràcies per haver-lo organitzat en aquest format. I moltes gràcies perquè avui que complim 10 anys
del naixement de la càtedra Pompeu Fabra, podem dir que no ha fallat la càtedra Pompeu Fabra cap any. És a dir, des de la primera jornada que hi va haver, no, de la primera no, perquè no vam parlar de res. La primera ens vam... No, només vam presentar la càtedra. Però des de la segon, des del segon any, que ja no ens vam reunir al carrer Balmes, en l'antic, i els noms moderns ja no els domino, a l'Institut d'Educació Continuada del carrer Balmes, a després que ja vam fer l'Institut i el campus de Poblenou, des d'aleshores sempre hem complert amb un llibret. I avui es presenta per primera vegada, m'imagino, el llibre que correspon al tema de l'any passat. Jo li voldria dir a la vicerrectora, i li vaig dir a la rectora també en una ocasió que en vam parlar, que a veure, aquests llibrets són molt modestos, però fixeu-vos-hi, agafeu des del primer llibre els títols, des del primer llibre fins a aquest, i veureu que és una sinopsi, una llista, de temes que són absolutament interessants per a la llengua catalana. Temes de caràcter social, la gran majoria de caràcter social, sociolingüístic, però que són molt importants per a la llengua catalana. I a mi m'agradaria, és un desig que m'atreveixo a formular-lo, que ja el vaig formular, em sembla, l'any passat o fa dos anys, o així, és veure'ls reunits en un sol volum, perquè són qüestions que afecten el mateix objecte i que, presentats d'aquesta manera, així, desperdigada, una mica desperdigada, perquè, és clar, són cada any una gota, cada any una gota, cada any una gota, però potser aquests 10 anys es podria celebrar amb un volum que recopilés tota aquesta temàtica. Moltes gràcies per la vostra assistència i ara donarem la paraula a les persones que m'acompanyen en aquesta mesa. En primer lloc, té la paraula el doctor Marcel Mauri, que és el comissionat de Política Lingüística de la Universitat Pompeu Fabra. Endavant, Marcel. Moltes gràcies, presidenta. També moltes gràcies per convidar-nos, per ser aquí, vaja, com a Universitat Pompeu Fabra. Només faltaria que una càtedra com aquesta, no? Evidentment, al costat sempre de la Rosa Estopà, de la presidenta d'aquesta càtedra, a qui hem de felicitar per aquests 10 anys d'una càtedra, a més que ha anat posant sobre taula algunes qüestions que potser fa 10 anys no tenien la percepció social o si més no en l'opinió pública potser no hi havia la consciència social que ara mateix sí que tenen, i per tant en aquest sentit doncs, es va avançar i ens ha permès algunes lliçons o algunes qüestions que després ens permeten desenvolupar la política universitària pel que fa a les llengües, doncs poder recuperar, poder aprendre de moltes de les reflexions que s'han anat fent al llarg d'aquests anys. Perquè vivim un moment complicat, evidentment, complex, a molts nivells, també des d'un punt de vista lingüístic, i això també, evidentment, afecta la universitat i per tant, és evident que hem de seguir treballant en aquest sentit. Les jornades d'aquest any plantegen, no, aquests paisatges de llengua, canvis, reptes i oportunitats. Jo, molt breument, però sí que havia intentat fer una mica reflexió a partir d'aquestes tres idees, no? Els canvis. Clar, jo intentava fer una mica de retrospecció, ens miràvem aquests dies el Pla d'Acció Multilingüe de la Universitat Pompeu Fabra, aprovat fa 18 anys o 17 anys, que es va posar en marxa, i que tenia en aquell moment la voluntat, l'objectiu, d'aconseguir que l'anglès fos una llengua de treball, normalitzar l'ús de l'anglès a la universitat. Això és un objectiu que en bona part s'ha assolit, però sí que és de cara, a l'hora de revisar, de mirar amb ulls del segle... fa 18 anys també amb el segle XXI, en tot cas avui és de 2024, és evident que aquesta voluntat de les universitats, també de la Universitat Pompeu Fabra especialment, d'internacionalització, no només no està renyida amb la voluntat de seguir promocionant, defensant, protegint la llengua catalana i la cultura, sinó al contrari, no? Que ha de ser també una forma, com històricament han fet el catalanisme, aquesta voluntat de mirar enllà, evidentment, de mirar, d'internacionalitzar-nos, però amb allò que som i com som, i per tant, evidentment, amb la cultura i la llengua com uns elements que són fonamentals. I no des de la mirada d'una cultura petita, o d'una cultura estigmatitzada, o una llengua petita, sinó amb aquesta ambició d'una llengua mil·lenària. No som una llengua minoritària, ni ens volem resignar a ser-ho, i per tant, des de la universitat, en aquest sentit, doncs, tenim un rol molt important. No? I és evident que fa 18 anys, quan redactàvem el Pla d'Acció Multilingüe,
ho pensava amb aquesta lògica d'introduir anglès, evidentment avui aquesta voluntat hi segueix sent, però també a la vegada de seguir, de protegir, de fomentar l'ús de la llengua en tots els àmbits de la vida acadèmica. Al cap i a la fi, en parlàvem l'any passat en les jornades de l'any passat, la llengua i la cultura segurament és el bé més preuat que podem donar als investigadors, als estudiants, no?, que ens arriben d'arreu del món, a les nostres universitats, i per això és important que no només no l'amaguem, sinó que la compartim, que l'ensenyem i que fem que les persones que ens arriben a les nostres universitats de molts orígens diversos doncs, també la incorporin com a pròpia. També crec que han canviat alguns elements de sensibilització. Notem en aquests darrers temps una preocupació creixent, un interès també per aprendre la llengua, per compartir-la, per ensenyar-la. Aquest darrer any, per exemple, gairebé 2.000 persones van aprendre català a la UPF, i per tant és una dada que ens fa sentir doncs, orgullosos amb tots els reptes que evidentment que tenim per davant, i també hem posat en marxa, per exemple, el Diploma en Llengua i Cultura Catalanes, el CAT Studies, que en la primera edició doncs, gairebé 40 persones, estudiants internacionals, l'han fet per tal de tenir un coneixement bàsic de la llengua i de la cultura al nostre país. I a la vegada també, encara que sembli contradictori, amb aquestes idees de canvi, també veiem una certa relaxació, no?, amb aquesta sensació de que bé, algunes coses ja estan fetes, ja les hem aconseguit i per tant potser ja no cal treballar-les més i evidentment que això doncs, no ens ho podem permetre. Precisament entre els reptes hi ha un element que és molt important, no? Tots tenim responsabilitat des de les institucions, evidentment, des de la universitat, evidentment també des del govern i molta, però el que no podem fer tampoc és abandonar la responsabilitat que té cadascú en l'àmbit acadèmic, tots, no? El PDI, el PTGAS i evidentment també els estudiants, i delegar-la només en els altres. Per tant, hem de fer feina tots, també la universitat, també evidentment el govern, però també la corresponsabilitat que l'hem de demanar i l'hem d'incentivar, no, en aquest cas doncs, també a tot el PDI, al PTGAS i també doncs, a tots els estudiants de la universitat. Hi ha una pregunta, no, que ressonava també en aquestes jornades, no, si hi ha una cultura lingüística transversal a la comunitat universitària. Jo crec que no hi és prou i en tot cas per tant hem de ser-hi, hem de treballar per assumir-la, no, i també crec que és un altre dels reptes. I finalment en les oportunitats. En els darrers dos anys jo crec que ens hem dotat d'algunes eines que són potents i que ens permeten, a més a més, fer una política lingüística universitària de forma transversal i comuna, no?, al conjunt de universitats del sistema català i també d'arreu dels països catalans. No? Aquest pla d'enfortiment de la llengua catalana que s'impulsa des del Consell Interuniversitari amb totes les universitats del sistema, també la Carta de les Llengües de la Xarxa Vives, i a partir d'aquí doncs, cadascuna de les universitats estem impulsant, no?, el pla d'increment de la docència en llengua catalana, i en el cas de la nostra universitat, per exemple, doncs també a partir d'aquí hem desenvolupat alguns plans com el Pla de Foment del Català a la Recerca, la transferència i l'advocació, o per exemple, ara recentment encara estan en marxa la convocatòria, per tant, si hi ha doctorants de la UPF aquí, anoteu-vos-ho, sisplau, els Premis Doctorals Fabra, precisament per incentivar la recerca en català o la transferència i l'advocació en català d'aquells estudiants que estan acabant la tesi o que ja l'han feta. També entre les oportunitats, no?, la tecnologia, que ens és favorable, no? Avui un company de la universitat em passava unes dades que em deia que el català és, segur que algú sap millor que jo, per tant, disculpem-me, però sembla que és aproximadament la 80a llengua més parlada del món, entre les 6.000 que hi pot haver, i en canvi a les xarxes socials som la 20a eina, la 20a llengua de les xarxes, per tant, vol dir que en un marc menys regulat pels estats, doncs tenim una capacitat molt més àmplia per poder-nos desenvolupar. No? I la universitat, precisament, és un camp propici per explorar totes les oportunitats que la tecnologia en genera. I en aquest sentit doncs, és important doncs, desenvolupar-ho. No? I també des de l'acadèmia, com l'Institut d'Estudis Catalans, que em consta que s'estan desenvolupant iniciatives també en l'ús de la intel·ligència artificial, per exemple. I finalment, en oportunitats, no? Doncs aquesta voluntat majoritària d'assumir el català d'una part molt important de la ciutadania del nostre país. Hi ha dades que diuen que més de 2 milions de persones volen aprendre o millorar el català, no? En una comunitat lingüística del Principat, no? Que som 7,5 milions d'habitants, o a vegades 8 milions, per tant vol dir que és una oportunitat i és una obligació i que tots hem de posar les eines, també des de la universitat, evidentment, per tal de contribuir, no? a que evidentment, que la llengua s'enforteixi en tots els seus àmbits i que ningú que vulgui aprendre el català doncs, se'n quedi sense aprendre'l. Per tant, novament, enhorabona per aquestes jornades i com sempre, Rosa, doncs, a disposició pel que faci falta. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs
Doncs ara passem la paraula al doctor Joan Santanach, secretari general de Política Lingüística. Moltes gràcies, presidenta. Bona tarda a tothom. Presidenta de l'IEC, vicerectora, comissionat. Estic molt, molt content de ser avui aquí. Són celebrant els 10 anys de la càtedra Pompeu Fabra. Això són, diguem, és motiu de celebració, sense cap mena de dubte, i és motiu de celebració perquè ens parla de la universitat com a lloc de debat i més centrant-nos en el tema de la llengua, que és un tema clau en molts aspectes en aquest país. I, a més, això s'ha fet des de múltiples aproximacions interdisciplinàries i amb col·laboració d'agents molt diversos. Tot això són elements que ens ajuden, d'una banda, a garantir que el català es fa servir arreu i per tot, és el que dèiem de la llengua completa, no hem de deixar àmbits d'ús de banda, però a més també ens ajuda a generar discursos. Generar discursos i incentivar actituds favorables a la llengua, que és un aspecte també que cada vegada veiem que és més central. Això lliga amb dues de les cinc grans línies de treball que duem a terme des de la Conselleria. Us les enumero molt ràpidament, però que em sembla que és bo que, diguem, anem transmetent com plantegem la feina que fem, ara que som una conselleria molt, molt jove. De fet, encara estem en construcció, per tant tenim el cartell d'en construcció en ben posat i ben visible. Doncs hi ha això, cinc grans línies que m'agradaria explicar, dic, molt, molt breument. D'una banda, hi ha una primera línia, sembla que tots hi coincidirem, que és en la necessitat d'extensió del coneixement del català. La formació de la gent que, com ara deia en Mauri, doncs, està esperant per poder accedir a aprendre català és un aspecte bàsic. De fet, ara estem preparant un pla de xoc per poder donar resposta a aquesta gent que està esperant, i la idea és treballar tant dins de l'aula com de fora de l'aula, perquè, diguem, són àmbits comunicants i que no podem en cap cas abandonar, especialment l'àmbit de fora de l'aula, que moltes vegades ha quedat una mica arraconat. Aquesta és la primera gran línia. La segona línia també és, jo crec, força evident, però potser no hi pensem sempre, que és el fet de la voluntat de facilitar l'ús del català. I moltes vegades no és fàcil, quan arribes en un context en què tots els cartells són en castellà, en què la gent que sents, les converses que sents són en castellà, és difícil de fer el pas a parlar en català. Hem de mirar d'evitar aquests contextos i, per tant, hem de fer fàcil l'ús del català tant com sigui possible. Tercera línia, garantir que el català és la llengua d'ús normal de les institucions. Això, que sembla també una evidència, no sempre ho és. Hem d'aconseguir, jo crec que estem en la bona línia, que tant la Generalitat com les universitats, com la resta d'institucions, en el cas de l'IEC ja se li pressuposa i per tant no cal incidir-hi, són model i exemple per la ciutadania. Les institucions no han de projectar models diferents que no sigui l'ús del català de forma habitual i normal al país. La quarta línia lliga molt directament amb el que es fa des de la càtedra, que és generar discursos, incentivar actituds i promoure hàbits favorables a la llengua. La llengua no ha de ser vista només com a un element que hem de defensar els catalanoparlants, sens dubte, però és un patrimoni comú que tenim amb tota la societat catalana i, per tant, hi hem d'implicar castellanoparlants i parlants d'altres llengües que vegin que la llengua no és només un ús d'unes determinades paraules, amb una determinada morfologia, amb una determinada sintaxi, sinó que la llengua és un element d'integració i de cohesió social. Per tant, això és un patrimoni que tenim i que hem de respectar i que hem de defensar, parlem la llengua que parlem, perquè tots l'hem de sentir nostra. Cinquena línia. Ens cal generar recursos a favor de la llengua, ja siguin humans, ja siguin materials. Humans, evidentment, estic parlant de formar professors, sabem les mancances que en aquest moment tenim, no només de professors, sinó de professionals de la llengua en general, però també ens calen voluntaris, ens calen parelles lingüístiques, ens cal tota una activitat de voluntariat que ja hi és, però que cal incentivar molt més, i materials.
evidentment recursos per a la formació, tornem sempre cap allà, però en general qualsevol mena de recurs en qualsevol mena de format tecnològic, audiovisual. També en Mauri parlava de la presència del català a internet, sens dubte això és un element de prestigi i de difusió de la llengua, per tant hem d'anar per aquí. Els paisatges humans estan fets de llengua i estan fets de llengües, només de llengua. El món és extraordinàriament divers, pensem en diverses llengües i parlem d'aquest món en diverses llengües. Jo crec que justament és el respecte actiu a la diversitat allò que ens protegeix de l'homogeneïtzació, ens protegeix del gregarisme, ens protegeix de la simplificació d'una realitat complexa, i en general ens protegeix dels prejudicis múltiples que hi ha, també lingüístics, i que tenim tant catalanoparlants com els parlants d'altres llengües. Estem en un moment de grans canvis socials, polítics, demogràfics, econòmics, climàtics. Tot això, aquests canvis, aquesta societat i aquesta realitat canviant que tenim, genera una necessitat de coneixement importantíssima, i la universitat i iniciatives com la Càtedra Pompeu Fabra van per aquesta banda, la universitat ens ha d'ajudar a entendre i interpretar aquests canvis. I també la universitat ens ha d'ajudar a garantir espais segurs pel català, un paisatge lingüístic i cultural en què la gent es pugui desenvolupar amb tota normalitat i un ecosistema respectuós amb la diversitat i amb la llengua pròpia. Moltes gràcies per l'atenció, sobretot també moltes gràcies per la feina feta, i que siguin moltes més les jornades de la Càtedra Pompeu Fabra que vinguin en el futur. Gràcies. I ara té la paraula la doctora Eva Pujades, vicerectora de Compromís Social i Sostenibilitat, en representació de Laia de Nadal, rectora de la Universitat Pompeu Fabra. En acabar el seu parlament, serà ella que declararà inaugurada aquesta jornada. Endavant. Moltes gràcies, presidenta. Benvolguts, benvolgudes, benvolguda presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, presidenta de la càtedra, secretari general i comissionat. És un honor donar-vos la benvinguda en nom de la rectora de la Universitat Pompeu Fabra a aquesta jornada de la càtedra. Al llarg d'aquests dos dies tindrem l'oportunitat de reflexionar sobre un tema que defineix la nostra universitat no només com a institució acadèmica, sinó també com una comunitat compromesa amb la nostra identitat cultural i amb el futur de la llengua catalana. El títol de la jornada d'enguany, Paisatges de llengua a la Universitat Catalana, canvis, reptes i oportunitats, a cadascun de nosaltres ens han generat i hem activat connexions diferents, i ara us vull compartir la meva. Doncs deia que el títol d'aquesta jornada ens convida a aprofundir en la metàfora entre aquests dos elements que defineixen la nostra identitat i la manera com percebem i habitem el món. Tal com les persones habitem i transformem el paisatge en un sentit ben ample, també els paisatges ens constitueixen. Tal com la llengua ens constitueix com a persones, les persones fem la llengua i incidim en la llengua. Tant la llengua com el paisatge formen part del món que habitem. Ambdós tenen la capacitat de transformar. Necessitem preservar i promoure la llengua i el paisatge per defensar el nostre patrimoni cultural i natural. A la introducció d'aquestes jornades apareixen els conceptes de biodiversitat, de resiliència, d'ecologia del paisatge. Tots aquests mots ens conviden a pensar la llengua catalana en termes de paisatge del qual cal preservar-ne la biodiversitat per tal que la nostra sigui una societat inclusiva i respectuosa, que redueixi els estereotips i la discriminació en relació a les llengües. En aquest sentit, la naturalesa viva i canviant del nostre entorn lingüístic, on coexisteixen diverses llengües, el català com a llengua pròpia, el castellà com a llengua cooficial i també l'anglès com a llengua de treball acadèmic i de recerca, la convivència de totes aquestes llengües i moltes altres que se senten al campus configura un ecosistema en constant transformació i evolució.
Com a universitat, tenim la responsabilitat de crear un paisatge lingüístic que respecti la biodiversitat lingüística, que, com s'anuncia a la presentació d'aquestes jornades, sigui capaç d'identificar els perills, promoure la conservació del que ens és propi i, si s'escau, la rehabilitació del paisatge que hagi pogut quedar malmès. A la UPF apostem per la sostenibilitat mediambiental i lingüística. El repte és que el català continuï sent una llengua viva, present i activa en tots els àmbits de la nostra activitat acadèmica i social, sense perdre de vista la pluralitat lingüística que ens envolta i que ens enriqueix. Els indicadors lingüístics de la UPF proporcionen dades que són valuoses sobre l'estat de la llengua catalana. En termes d'ús acadèmic, aproximadament un 60% de les assignatures de grau s'imparteixen en català, una xifra que volem incrementar perquè el català continuï sent la llengua vehicular majoritària. En canvi, en alguns àmbits de postgrau i de recerca, l'anglès ha guanyat terreny i les classes en català poden suposar només entre un 20 i un 30% de segons l'àmbit disciplinari. Partint d'aquestes dades, ens cal veure com podem assegurar que el català mantingui una presència forta i activa, especialment en un entorn cada vegada més globalitzat i multilingüe. A l'UPF ens esforcem diàriament per enfortir el català i el prestigi de la nostra llengua tant entre la comunitat universitària com amb la comunitat internacional. La nostra comunitat està formada per un 25% de professorat internacional i un creixent nombre d'estudiants d'arreu del món. Tenim una comunitat universitària cada cop més global, però el nostre compromís és ferm a l'hora de defensar i promoure l'ús del català com a part de la nostra identitat i fer que sigui una llengua inclusiva, atractiva i prestigiosa per tothom. Aquesta jornada ens convida a analitzar si la nostra política lingüística és suficientment resilient. Estem davant d'un ecosistema fràgil que necessita una atenció especial per evitar que la diversitat es perdi. És aquí on el concepte de biodiversitat lingüística esdevé clau. Cal garantir que el català no només es mantingui com una llengua visible, sinó que sigui una llengua viva i utilitzada activament i amb normalitat en tots els àmbits universitaris. Això implica mesures concretes, com ara augmentar els recursos per la formació lingüística del professorat i de l'estudiantat i assegurar que la nostra comunitat tingui accés a una formació de qualitat. Creiem fermament que l'ús del català no ha de ser només una opció, sinó una eina de cohesió social, cultural i acadèmica. És per això que ens comprometem a reforçar-ne la presència a les aules, als projectes de recerca i en totes les activitats institucionals perquè continuï sent la llengua de treball preferent i alhora sigui una llengua de cohesió i d'inclusió. En aquest sentit, el comissionat de Política Lingüística us ha esmentat algunes de les mesures que s'estan duent a terme enguany en aquest sentit. Estic convençuda que les reflexions que sorgiran avui ens ajudaran a trobar noves vies per seguir avançant en aquesta direcció i que el català continuï sent una llengua de futur. Treballar per la sostenibilitat lingüística a la universitat no és només una qüestió de justícia cultural, sinó també una aposta per la riquesa i la diversitat que defineix la nostra societat. Gràcies a tots per ser aquí i us animo a participar activament en aquesta jornada perquè només amb el compromís de tots podem construir un paisatge lingüístic inclusiu, ric, plural i dinàmic per les futures generacions. Així doncs, presidentes, secretari i comissionat, declaro formalment inaugurada en nom de la rectora i de la Universitat Pompeu Fabra la desena jornada de la Càtedra Pompeu Fabra. Bé, bona tarda a tothom, tant els que esteu aquí a la sala com també els que ens seguiu des de casa, perquè són molts els que estan connectats a través de la xarxa. En primer lloc, vull agrair a l'Institut d'Estudis Catalans i a la seva presidenta, la doctora Maria Teresa Cabré, que l'Institut forma part del patronatge de la Càtedra de Pompeu Fabra des de l'inici i sempre ha volgut, i aquest any i un any més, que el primer dia de la jornada se celebrés en aquest entorn
especial i únic, i a més, sempre amb molta facilitat per ajudar-nos a organitzar la jornada. També vull donar les gràcies al rectorat de la meva universitat pel seu compromís a continuar donant suport a la càtedra com a projecte institucional i transversal. I finalment agraeixo també que el govern, a través del Departament de Política Lingüística, ens acompanyi un any més, la qual cosa doncs, dona un valor afegit a les jornades. Com tots sabeu, aquestes són les desenes jornades que organitza la càtedra Pompeu Fabra, les terceres des que vaig agafar la direcció de la càtedra creada per la doctora Maria Teresa Cabré. I abans de presentar-vos el programa i tal com l'hem plantejat, us vull anunciar unes qüestions generals. Primer, que les actes, de la, com ja us ha comentat la Maria Teresa Cabré, de les jornades de l'any passat ja estan publicades, però a més d'estar publicades en paper, doncs també les podeu descarregar, si us ve de gust, a través de la pàgina web de la càtedra, on estan en PDF, juntament amb totes les altres. I també tenim alguns exemplars en paper, sobretot pensat per les biblioteques o per algú que encara vulgui llegir en paper. En segon lloc, les actes de les desenes jornades aquestes actuals formaran part, i això és una bona notícia per al que deia la Teresa, d'un volum, d'un llibre que ja tenim el compromís de fer i que permetrà tenir en una sola obra tot el recorregut d'aquests 10 anys. De fet, vaig tenint en compte el que ens vam comentar a la inauguració de l'any passat, doncs vaig agafar el compromís per tirar-ho endavant. I la tercera és que al final de l'acte d'avui, de l'IEC, l'Institut d'Estudis Catalans, ens oferirà una copeta de cava per poder celebrar aquesta dècada de jornades. Tenim altres sorpreses, però com que són dos dies, les altres les anunciarem demà per dosificar les informacions. Bé, la desena jornada s'ha pensat conjuntament amb tot el Consell Assessor de la Càtedra. A mi sempre m'agrada recordar qui formem part d'aquest Consell, perquè a vegades pot quedar amagat i, en canvi, és molt interessant perquè és un Consell molt des del punt interdisciplinari. Oriol Amat, Elisenda Bernal, Josep Capdeferro, Josep Maria Castellar, Roderic Guigó, Teresa Montllau, Enric Peig, Teresa Vilardell i Eva Pujades. Formem part d'aquest Consell Assessor i vam pensar que, després de tractar aspectes sobre l'ús de la llengua catalana i la convivència amb altres llengües a la societat i sobretot a la universitat, havíem de tractar aspectes més generals o, podem dir, més de base, més fonamentals, que anessin al moll de l'os. I en aquest sentit, la conscienciació lingüística, el respecte per les llengües, el desafiament dels prejudicis lingüístics que encara n'hi ha, són aspectes fonamentals, però també claus de les polítiques lingüístiques universitàries que estan molt relacionats amb l'ecosistema de les llengües. Per això vam pensar que la noció de paisatge ens podria ser adequada i útil per a la reflexió. I per això la jornada porta de títol Paisatges de llengua, que aquesta també va ser molt discutida, aquest plural i aquest singular, a la universitat. Canvi, reptes i oportunitats. Sota aquest paraigua d'aquest títol, volíem fer una revisió del recorregut durant els darrers 10 anys i també plantejar-nos el futur utilitzant la metàfora i les analogies que se'n desprenen d'una àrea de coneixement extern a la llengua com és el paisatgisme. Però la noció de paisatge en què pensàvem no és superficial, no és el de la foto estàtica, sinó que era una noció de paisatge polisèmica, polièdrica, dinàmica. Els paisatges, a més, les societats els atribueixen valors. No tots els paisatges tenen la mateixa significació per tothom. I és cert que la realitat lingüística actual de la universitat és molt complexa, però aquesta realitat pot córrer el risc de passar el pol contrari i esdevenir, en molt pocs anys, simple, lineal i homogènia. Per tant, calen mirades interdisciplinàries per poder dibuixar, arribar i fins i tot viure a la universitat que volem.
Per això la consciència lingüística, la cultura sobre les llengües, l'actitud dels parlants, de tots els parlants que formem la comunitat universitària, cap a les llengües és una qüestió, pensem, fonamental que s'abordarà al llarg de tota la jornada, però especialment a la conferència inaugural del doctor Verdat Verdagil sobre la grandesa de les llengües petites. El títol de la jornada, per tant, convida a fer aquestes analogies amb el treball actual de com els especialistes aborden els paisatges. I en aquest sentit, en el segon dia de la jornada, demà, a la Universitat Pompeu Fabra, vam pensar que seria molt útil que un reconegut especialista en paisatge, com és Pere Sala, director de l'Observatori del Paisatge de Catalunya, ens parlés del que és realment un paisatge i quines eines tenen per entendre'l i per intervenir-hi. Una píndola de la mirada externa. Per després, una professora especialista en llengua i en anàlisi dels discursos, com és la doctora Montserrat Ribas, ens parlés obertament de quin és el paisatge en les nostres universitats i de com posicionar-s'hi, amb una conferència que ella ha titulat Paisatges lingüístics de l'àmbit acadèmic, adaptació al medi o col·lapse mediambiental, la mirada interna. A la jornada també ens plantejarem si hem avançat en els darrers anys o si al contrari estem davant d'una certa paràlisi. És important saber com es pot fonamentar el respecte cap a totes les llengües, però també és important saber com motivar i com incrementar l'ús en la llengua catalana en el seu territori natural. Aquest serà el tema de la taula redona que tancarà les jornades i que tindrem demà moderada per el doctor Enric Peig, professor de l'Escola d'Enginyeria de la UPF, però que també intervendran ponents de diverses universitats, Manuel Perucho de la Universitat de València, Benja Anglès de la Universitat Oberta de Catalunya, Marc Gavarra de la Universitat Autònoma de Barcelona i Carmen Pérez i Afit Layoumi de la Universitat Pompeu Fabra. D'àrees tan diverses com l'enginyeria, la física, la traducció, el dret, la filologia catalana i la biomedicina. A tots els agraïm que hagin acceptat la proposta des del primer moment i que comparteixin les seves idees i vivències durant les dues sessions d'aquesta jornada. Espero, doncs, que el programa que us he presentat sigui atractiu un any més i que puguem seguir avançant en aquesta línia de reflexió a l'entorn de l'ús de la nostra llengua a la universitat. I amb aquesta voluntat i amb aquest desig, penso que és hora de presentar el conferenciant a qui vam proposar d'obrir les jornades, el doctor Bernat Verdagil, que ens impartirà la conferència, com hem dit, La grandesa de les llengües petites, cultura lingüística o resistència lingüística. I crec que és un moment molt bonic, és una autèntica satisfacció quan passen aquestes coses, aquestes màgies que els professors aprenem dels alumnes. Perquè el doctor Verdagil, va ser alumne del doble grau de Llengües i Traducció i Interpretació de la UPF i a més es va iniciar, com jo, en la recerca en un marc que és l'Observatori de Neologia. De fet, va acabar els estudis el 2017 i llavors ja va marxar a fer el doctorat a la Universitat de Groningen, a Holanda, on es va doctorar amb una tesi sobre case en agreement in Paranac, una llengua petita de l'Amazones, com ens explicarà. Ara, després d'aquest recorregut, és un lingüista especialitzat, reconegut en llengües amazòniques i actualment és investigador postdoctoral a la Universitat de Gant, a Bèlgica. La seva recerca se centra en la descripció i l'anàlisi teòrica de fenòmens gramaticals, de la documentació i també la revitalització de llengües amenaçades i també doncs, de la música i la història d'aquestes llengües, sobretot de llengües amazòniques del Brasil. De fet, després de la conferència, marxa corrents a buscar un avió al Brasil on passarà una estada de recerca llarga recollint dades. Moltes vegades en aquest àmbit d'estudi ell s'ha hagut de plantejar més d'una vegada com des de les llengües petites es fomenta una consciència lingüística i un respecte cap a les llengües, perquè crec que l'educació, i ell també ho pensa, en la diversitat lingüística, és fonamental per reduir aquests estereotips dels que parlàvem i la discriminació en relació a la llengua d'un territori. Professor Verdagil, moltes gràcies per ser avui aquí. Tens la paraula.
presidenta, professors, lingüistes, glossòfils, que estem tots aquí reunits, la satisfacció és meva de poder ser aquí, amb aquestes jornades que tenen el nom de Pompeu Fabra, que també és el nom de l'universitat on vaig fer el doble grau, que vaig acabar el 2007, no el 2017. Ja ha plogut una mica des de llavors. I Pompeu Fabra és una figura que il·lustra perfectament que la llengua, una llengua, travessa les fronteres lingüístiques. Pompeu Fabra, a Catalunya, té una dimensió que va molt més enllà de la gent que li interessen les llengües. La seva figura com a lexicògraf, com a gramàtic, com a lingüista descriptiu i teòric, és imponent en tots aquests camps, però avui en dia Pompeu Fabra en parles a qualsevol persona i transcendeix aquests contextos de la seva activitat com a lingüista. I avui us parlaré una mica de tot això. Un momentet. Ah, sí, ja he trobat el que... Sí. Les llengües, tots sabem, per tant, que no són només lingüística. Tenen una part social, una part de tot el context humà en què viuen, i us parlaré d'un raconet de món on em moc, on d'aquí 24 hores o 48 hores m'estaré movent força. Espero que entregueu alguna cosa d'interessant. No sé si hauria... Ah, sí. Avui ens hem llevat, doncs, a Barcelona, poder a les Rodalies de Barcelona, en el meu cas, a Vic, però imagineu-vos que ens haguéssim llevat, que ens haguéssim despertat en un lloc una mica així, al mig d'un bosc, al mig d'una selva, sentint els grills, els ocells. Fa una mica de fred, és el final de l'època seca, les nits encara són fresques, i ens estirem, ens estirgassem amb una hamaca al costat del foc per escalfar-nos una mica. Quan tens fred, el dematí, després de passar una nit freda, en aquest lloc, en el nostre poblat, el que es fa, més que escalfar-se el foc, el millor és anar a fer una remullada amb algun torrent o amb algun riu. Així et passa el fred de seguida, quan surts d'aquella aigua freda ja no notes més fred. Aquest riu o aquest torrent, aquest rierol, no sé com en diríem, si agaféssim un aneguet de goma, d'aquells de color groc, i li poséssim, aniria a parar a... Ui, no sé si surt el de llancis... Bueno, aniria a parar a la boca de l'Amazones, aquí a l'oceà Atlàntic, i, de fet, perquè ens fem una idea de les dimensions del que és l'Amazònia, la conca del riu Amazones, és un bol enorme de la mida de mig continent, pràcticament, en què qualsevol torrent, qualsevol rierol que hi tiréssim aquell aneguet, tots, de tota aquesta àrea, des de les faldes dels Andes, de la serralada dels Andes, fins a tota aquesta planura que travessa Perú, Bolívia i va fins a mig Brasil, aniria a parar en aquesta desembocadura de l'Amazones, de tota aquesta àrea. Això és el que anomenem l'Amazònia. Les terres baixes de Sud-amèrica són una regió encara més gran, que inclouria la zona del riu Orinoco, la zona del Chaco, al sud, també, i és una zona... és una de les zones del planeta de major diversitat en moltíssims sentits, diversitat d'espècies animals, d'espècies vegetals, també diversitat de cultures humanes i de llengües. Parlant de llengües i parlant de l'Amazònia, no sé quants dels aquí presents ens hem plantejat mai o potser sabem quantes llengües es parlen a l'Amazònia, en aquesta zona que hem vist, i, potser més rellevant i tot, o més important, quantes famílies lingüístiques són parlades en aquesta regió.
en aquest vol continental, que és la conca de l'Amazones. Ara de seguida us donaré unes xifres que s'ha passat molta tinta, diguéssim, sobre les xifres que us donaré, per tant, hi hauríem de posar un asterisc o algun senyal. Més enllà de la xifra exacta, el que és important és que aquestes xifres de llengües i de famílies lingüístiques de l'Amazònia representen una riquesa enorme i una diversitat enormes. Més o menys, arrodonint-ho, els lingüistes solen dir que a l'Amazònia es parlen prop d'unes 300 llengües, que formen part de 50 famílies lingüístiques diferents o, més específicament, 50 unitats lingüístiques genealògiques. Per tant, les llengües aïllades comptarien com una família. Una llengua aïllada és una llengua que s'ha quedat sense germans lingüístics i és l'únic representant d'aquella família lingüística. 50 famílies lingüístiques és una enormitat de diversitat. I aquesta diversitat no és només en termes de famílies lingüístiques, en termes genealògics, sinó també en termes tipològics. Les llengües indígenes que es parlen a l'Amazònia, l'una de l'altra, poden variar enormement, tant com les diferències que trobem entre el català i el tailandès, per dir un exemple. Concretament, on jo faig treball de camp és el Mato Grosso, que és aquest mapa d'aquí. Hi ha aquest... Em sembla que això no vol funcionar. Ah, sí, ui. Bueno, doncs... Ah, oita, molt bé, fantàstic. Sí, sí, sí. Doncs, aquí marcat en verd són les terres indígenes demarcades oficialment a l'estat del Mato Grosso. Aquesta terra indígena d'aquí, aquesta mena de rectangle una mica eixamplat per baix, és el Parc Indígena del Xingu. Perquè ens fem una idea de les dimensions del Mato Grosso, el Parc Indígena del Xingu té la mateixa superfície que Bèlgica, que és on jo visc ara i treballo, i em va fer il·lusió quan m'hi vaig trasllar, vaig pensar, oita, això és la mida del Parc Indígena del Xingu. Per tant, estem parlant d'una zona enorme, també. Com ja s'ha dit, jo soc biguetà, vaig formar-me aquí, a la Pompeu Fabra, aquí a Barcelona, i després de fer un doctorat sobre la llengua panarà a la Universitat de Groningen, vaig fer un postdoc a la Universitat de Califòrnia, Berkeley, sobre la llengua miqui, que és la segona llengua de què parlarem avui, i actualment estic fent un postdoctorat a la Universitat de Gant, on col·laboro amb gent d'un grup de recerca de llengües bantu, que ho fa tot plegat molt interessant, i fins i tot ara està sortint un projecte de fer recerca arqueològica a l'Amazònia. Ja veurem què en surt. Tota aquesta riquesa, tota aquesta diversitat lingüística, aquest panorama tan fascinant i tan interessant, malauradament, tot això està amenaçat de mort. Està molt amenaçat. La biodiversitat també, tota aquesta diversitat de l'Amazònia. Les llengües, concretament, que es parlen allà, almenys una tercera part es calcula que tenen una desena de parlants o menys. És a dir, que en qüestió de generacions es pot reduir dràsticament la magnitud i la riquesa d'aquestes llengües que trobem a l'Amazònia. Si una presentació semblant a aquesta es fa d'aquí una trentena d'anys, potser s'haurà retallat bastant les xifres que us he ensenyat fa una estona. Aquí hi ha un fragment que... A veure, em sembla que em desplaçaré una mica, així no us he d'anar donant l'esquena. És un fragment d'un llibre de John Heming,
que és el gran historiador dels indígenes brasilers, diu: el meu primer contacte amb els indígenes brasilers va ser l'any 1961. Participava en una expedició per explorar les capçaleres del riu Iriri, a les selves del Brasil central. Abans de penetrar aquella regió inexplorada, vam consultar dues figures llegendàries del Servei de Protecció als Indígenes, Orlando Villas-Boas i Francisco Mireles. Tots dos ens van assegurar que a la serralada del Caximbo, on havíem d'endinsar-nos, no hi vivien indis. S'equivocaven. Una tribu no contactada va parar una emboscada en un dels camins que havíem fet a la selva i va matar el líder de l'expedició, el meu amic Richard Mason. Vam endur-nos fletxes i garrots que els atacants havien deixat. Altres indis van identificar que pertanyien a una tribu anomenada Cren Acrore. Van caldre moltes expedicions i més de 10 anys de campanyes de tracció abans que els germans Villas-Boas aconseguissin contactar amb els Cren Acrore. Va ser la primera vegada que vaig entreveure que tribus desconegudes encara estaven sent contactades i conquerides a les fronteres amazòniques del Brasil. Els indígenes que en aquest text, en l'època precontacte, John Heming anomena o eren anomenats els Cren Acrore, avui dia són coneguts pel seu autònim, i són els Panarà. Pensava que ja venia aquí. Són el poble Panarà, la nació Panarà, amb qui treballo, i us parlaré d'ells d'aquí un minutet. Per tant, hi ha tot aquest context d'espoli i de conquesta, el fet que la diversitat lingüística i la diversitat cultural de l'Amazònia i de Sud-amèrica estigui amenaçada no és una cosa que passa en un buit, no és una cosa que passa sense unes causes molt clares. I en aquest cas són claríssimes, són molt nítides. Es calcula que a les Amèriques es parlaven unes 2.000 llengües, a Sud-amèrica es parlaven unes 2.000 llengües a l'època de la conquesta, diguéssim, l'any 1492. Avui dia hi ha un miler de llengües que es parlen allà. És una reducció significativa. I aquesta seria una de les causes principals per les quals es moren les llengües, perquè hi ha un context d'opressió, de conquesta, del que sigui, que veurem en detall en alguns casos que us explicaré ara. Passem amb els Panarà, antigament coneguts com els Cren Acrore. El Panarà és una llengua de la família G, una família de tamany mitjà que es parla al Brasil, a la zona amazònica i també fins al sud del Brasil, i està composta actualment per una desena de llengües. El Panarà pertany a la branca del nord, a la branca septentrional, i la terra indígena és al nord de l'estat del Mato Grosso, a cavall amb l'estat del Pará, com veiem aquí en aquest mapa. Jo faig treball de camp sobre la llengua Panarà i juntament amb el poble Panarà des de l'any 2014. I el meu treball de camp no només inclou aspectes de descripció lingüística i anàlisi teòrica d'alguns elements de la gramàtica, sinó que també treballo de manera molt propera amb els mestres indígenes del poblat Panarà, de l'escola indígena del poblat, el poblat de Nancy Potiti, elaborant algunes suports pel manteniment de la llengua, materials pedagògics que no existeixen. Des de la Secretaria d'Educació, a les escoles indígenes no se'ls proveeix cap mena de material per l'ensenyament d'aquella llengua o en aquella llengua. I fins i tot l'ortografia que s'havia adaptat pel Panarà tampoc no acabava de rutllar, i sempre hi ha alguna cosa per fer. I és una cosa que em dona una satisfacció també, i suposo que també és saludable per un lingüista no només estar ficat en una anàlisi teòrica de la gramàtica, del cas i la concordança, sinó que dedicar-se una miqueta a això, doncs també s'agraeix molt. Els Panarà
vivien en l'època precontacte en una zona bastant extensa d'aquesta àrea del nord del Mato Grosso, amb uns poblats circulars, com aquest que veiem aquí, en què hi ha una divisió per clans. Les cases dels poblats estan situades segons els clans en què la societat penar està dividida, i també aquests clans estan agrupats en meitats. Hi ha dues cases al centre que corresponen a cada una de les meitats. Per mi aquesta fotografia és molt bonica i evocadora. Uns penarà que veien una avioneta i es pensaven que era alguna mena de ser viu, i fins i tot un agent d'un poblat penarà a finals dels 60 van seguir una avioneta fins a una base militar i van provocar un pànic nacional al Brasil perquè es van pensar que un exèrcit d'indis salvatges estaven atacant una base militar. Aquest és un altre fragment de Adrian Cowell, un britànic que va acompanyar l'expedició de contacte amb els Panarà. I aquí parla d'aquest sobrevol que surt a la fotografia que acabem de veure. La major part d'aquests sobrevols llançàvem regals al poblat desconegut. Ganivets, pots d'alumini, rotlles de roba, pilotes de goma, anaven lligats a un paracaigudes fet de globus de colors. Durant l'últim sobrevol, els Krenakrore van respondre. Una doble columna de fum pujava des de dues fogueres mentre els nostres regals de coloraines anaven caient. Els hi agraden els nostres regals, va dir algú. No encendries una foguera, tu, si ploguessin pots, va respondre un altre. Aquella doble columna de fum era la primera comunicació formal entre el poblat d'allà sota i la civilització, i ens la miràvem emocionats. Sabíem que per als Krenakrore era el principi del final. És clar que si nosaltres no hi arribàvem primer, altres atacs dels Mekranoti, una nació indígena veïna, o les malalties que arribarien amb la carretera, els liquidarien en una dècada. Però la pluja de regals i la resposta en forma de fum era el començament d'un intercanvi que ara ja no s'aturaria fins que aquesta zona enorme de la serralada del Caximbo quedés tota relligada de carreteres i granges. Caminant despullats, dormint a terra, tallant arbres amb pedres, passejant-se per la selva, són molt més feliços així, va dir en Claudio Vilasboas. Més feliços del que seran en els propers 100 anys, encara que durant el contacte vagi tot bé. I durant el contacte, l'any 1974, no va anar tot bé. Aquí tornem a veure aquella imatge del poblat amb la columna de fum. L'any 1973-74 hi va haver el primer contacte cara a cara amb els Panarà. Aquest és en Sokriti, i aquesta fotografia va sortir a les primeres planes de tots els diaris del Brasil l'endemà de ser presa. La zona on vivien els Panarà, que és aquesta zona del nord del Brasil, als anys 70, quan s'estava obrint una carretera per comunicar la capital de Mato Grosso, Cuiabá, amb Santarém, una ciutat a l'Amazones, a l'estat del Pará, era així. I aquí veiem doncs, que Sinop, l'any 1973, era bàsicament una carretera, tot d'arbres i uns solars, aquí, o algunes parcel·les de terra. Aquesta carretera horitzontal que travessa de dreta a esquerra és avui dia l'autopista BR-163, un meia 3. Però Sinop avui dia ha canviat una mica. Avui dia és així. I veiem que ha crescut força, però també veiem que els arbres han anat marxant. I això és una imatge que s'ha repetit en tota aquesta zona del nord del Mato Grosso. Els Panarà que vivien en aquesta regió, quan es va construir la carretera, es va enviar un front de contacte perquè no fessin nosa. Els supervivents del contacte, que va ser un contacte molt brutal, van ser fins i tot enduts d'allà. L'any 1973 hi havia 9 poblats de Panarà, quan hi va haver el primer contacte. 9 poblats amb una població d'unes 700 persones en total.
l'any 74, un any després, amb totes les malalties i epidèmies que van rebre i que van patir, només va sobreviure, només sobrevivia el 10% de la població. Van quedar 67 penarà, la resta es van morir. Hi ha històries dels supervivents que una epidèmia d'aquestes arribava en un poblat, tothom es moria i els quatre que sobrevivien se n'anaven a buscar refugi en algun altre poblat, potser un poblat no contactat, i anaven transmetent les epidèmies. Això va ser brutal, va ser un holocaust pels Panarà, es van pensar que desapareixerien i la reacció del govern brasiler va ser posar-los en un avió i endur-se'ls al parc indígena del Xingu, que hem vist abans, que té el tamany de Bèlgica. I la seva zona, la seva terra, va ser colonitzada, va ser dividida en parcel·les i venguda, i van anar sortint ciutats com Sinop. Després de 20 anys de viure al parc indígena del Xingu, que aquí el tenim aquí sota, l'any 1994 els Panarà van aconseguir tornar a una zona, a un raconet. Sinop queda aquí sota, encara més avall. Van veure que un tros de la seva terra indígena encara estava intacte, a la zona del riu Iriri, que és un afluent del riu Xingu, i van aconseguir demarcar-ho oficialment. I s'hi van poder tornar a traslladar. I allà han tingut una recuperació demogràfica i cultural i la llengua s'ha mantingut bé. Però en molts altres contextos semblants als del Panarà, de comunitats indígenes de contacte recent, la història ha anat encara pitjor que amb els Panarà. Per situar-nos aquí al Mato Grosso, doncs la terra indígena en Panarà és aquí dalt. Amb la comunitat Panarà, jo, com us he dit, hi tinc relació fa 10 anys, aquest any ha fet 10 anys, de la primera vegada que vaig anar a fer treball de camp i que vaig ser adoptat per la família del cabdill del poblat de l'època, que és en Seaquia, aquest és el meu pare adoptiu, i tinc doncs una tieta adoptiva, la Crempu, un tiet adoptiu, en Petit, aquesta és una meva germana adoptiva, la Sinein, que és la que va fer aquest braçalet de perletes de vidre. I són molt aficionats. I aquest és el poblat de Nasse Potiti. Per als Panarà, el retorn després de 20 anys d'exili a la seva terra i poder tornar a reflorir com a societat indígena, doncs va ser una gran satisfacció i una gran història d'èxit. Aquesta és la casa pels forasters de Nasse Potiti, on jo hi visc quan vaig allà, els mesos que sigui, que me n'hi vaig, i quan hi soc, doncs, força sovint es converteix en el cinema del poblat, on venen tot de gent a mirar el que tingui. Els agrada molt el darrer dels mohicans, però sempre van a favor dels indis que pelen els britànics. I aquest panarà que tenim aquí, amb la barbeta i el bigotet, aquest és la que és un cabdill històric dels Panarà, avui dia ja és gran, però la que aquí el veiem quan era jove, a l'època del contacte, aprenent a disparar un revòlver, sembla ser, i amb un barret, com gairebé de cowboy. Doncs la que va ser el jove Panarà que, quan els Panarà es van trobar que el 90% es van morir d'un any per l'altre, una cosa tan traumàtica que per mi és inimaginable, com deu ser passar per això. A més, es van trobar que no va sobreviure ningú d'edat avançada. L'ACA era de la generació més gran que van sobreviure les epidèmies. I en la societat Panarà, els joves no estan a la categoria d'edat d'assumir un paper de lideratge. Per tant, és com si haguessin quedat escapçats. La tradició xamànica dels Panarà també va desaparèixer, no va sobreviure cap xaman que la pogués transmetre. I la que va ser la persona que va agafar una mica les regnes d'aquesta situació i quan ja eren a l'exili al parc del Xingu, va ser ell qui va liderar el retorn a la terra indígena Panarà, i en Nasse Potiti. I doncs avui encara corre per allà. El Panarà
com a llengua, és una llengua fascinant. No només és parlada per unes bellíssimes persones, sinó que també és una llengua interessantíssima. Té cas gramatical amb un sistema ergatiu que seria la imatge mirall del sistema acusatiu. No sé si ergativitzeu gaire els que sou aquí, però diguéssim que si una llengua com el català, el sistema de concordança s'alinea amb un sistema acusatiu en què l'argument únic d'una oració intransitiva té les mateixes propietats que el subjecte d'una oració transitiva i l'objecte de l'oració transitiva té unes propietats diferents, de marcació, de concordança, doncs, per tant, tenim que coincideixen el subjecte intransitiu i el subjecte transitiu. Això és el que se'n diu acusatiu, alineament acusatiu. La imatge mirall d'això és, doncs, una llengua que digui: jo agafo l'argument únic d'una oració intransitiva i faré que coincideixi amb l'objecte, amb la marcació i amb el control de concordança, que és com passa amb el panarà. La forma sense marcació de cas i amb aquesta sèrie de prefixos a dintre del verb és la que coincideix amb l'oració, amb l'objecte transitiu. I el subjecte transitiu té cas ergatiu, que és aquest he, aquesta marca, i té un prefix diferent. Això, per qui li agrada el cas gramatical, és Nadal trobar-te en una llengua així. Per qui no li agrada el cas gramatical, disculpeu-me doncs, aquest últim mig minut de donar-vos a la tabarra. També és una llengua amb un perfil morfològic polisintètic. Polisintètic vol dir que una paraula, la paraula verbal, el complex del verb, té molta morfologia i molts elements gramaticals que pertanyen al nivell de l'oració estan representats en aquella mateixa paraula, en una única paraula, que és el verb. Aquí tenim una frase, panarà, que vol dir me'n vaig anar amb ells, que seria en què yupurakorate maramerako. I el verb és yupurakorate. Amb tots aquests morfemes que expressen moltes categories que en altres llengües que són menys sintètiques s'expressen en paraules independents a dintre de la frase. La polisíntesi té uns quants ingredients i els podem repassar una mica ràpidament o força ràpidament, que serien el polipersonalisme, que vol dir que hi ha més d'un argument indexat amb el verb, doncs l'argument subjecte, l'objecte, algun altre argument. La incorporació nominal també és una característica de les llengües polisintètiques. Per exemple, aquí, doncs, en Pocà es va pegar la mà, no, amb un bastó o amb el que fos. Pocaé, tisikiasi, suri, mara. I aquí tenim la incorporació amb el verb pegar de dos noms, dues arrels nominals, un os i la mà. Es va pegar la mà. La serialització verbal, en què s'ajunten dues o més arrels verbals per formar una semàntica nova, també és molt productiu, també és molt productiva, com per dir desmaiar-se, fas un verb serial amb el verb per morir-se, que és t, i el verb per caure, que és t. Girar t és em vaig morir, si diguéssim. Girar t, vaig caure. Girar t, t, em vaig desmaiar. Està bé, és enginyós. La derivació d'elements d'una categoria com arrels verbals també és molt productiva en panarà, i això també és una característica de les llengües polisintètiques. Podries agafar alguna paraula com, per exemple, això és l'adverbi negatiu, piou, però també pot ser un verb. Yupiou, s'ha acabat, on no n'hi ha d'alguna cosa. Yupiou, koranquiou. No hi ha cafè. I també la fixació de categories
que normalment són a nivell oracional i representades per un adverbi, per exemple, en llengües menys sintètiques, en Panarà s'expressen amb un afix en el verb. Com, per exemple, aquí tenim un iteratiu, un morfema iteratiu, que vol dir fer una cosa una altra vegada, repetidament. Recampung és et vaig veure. Repucampung, et vaig tornar a veure o t'he tornat a veure. Hi ha aquesta semàntica iterativa. Tot això el Panarà ho pot fer sense sortir de la paraula verbal, del complex verbal. El verb és gairebé com una frase, com una oració en miniatura, en què té moltíssimes categories oracionals allà dintre. I comparant-ho amb altres llengües de la família G, que no són polisintètiques, com el Mevengocré, vaig matar molts porcs senglars amb una escopeta. En Mevengocré seria Angrokumrei nevakatonkot mekupa. I aquí el verb és pa, i hi hauria un plural, un morfema plural, i un clític de tercera persona, acusatiu. Però, en canvi, empanarà la mateixa frase o la frase equivalent, gyehe, reora pari, nankyo ankieti ato. Doncs aquí tenim un complex verbal, una paraula verbal, força més llarga que empanarà. A banda del panarà, també treballo amb una llengua que es diu miki o mankü, que és parlada per dues comunitats, la comunitat manoki i la comunitat mankü. La nomenclatura és una mica complicada perquè hi ha aquest solapament. És una llengua que també és parlada al Mato Grosso, una mica més a l'oest, al centre-oest del Mato Grosso, i això, és parlada per dues comunitats amb una història de contacte i una situació sociolingüística molt diferent l'una de l'altra. Els manoki, o iranxe, com eren coneguts anteriorment, van ser contactats a la dècada dels anys 30 i els supervivents del contacte van anar a parar amb una missió jesuïta d'allà al Mato Grosso, i la canalla els van fotre en un internat on els prohibien de parlar la llengua indígena. Si parlaven la llengua indígena que fos, hi havia diverses nacions indígenes en aquesta missió, doncs les monges o els capellans de l'internat els castigaven i els pagaven, fins i tot els podien pagar només per estar escoltant adults que parlaven en la llengua indígena entre ells. I això va estroncar la transmissió lingüística de la llengua per aquella generació. Són unes fotografies que gairebé sembla que siguin del segle XVIII, si al segle XVIII hi haguessin hagut càmeres de fer fotos, malauradament. La comunitat manoki treballo molt amb en Luis Tamushi, que és un dels parlants més grans, és el parlant més gran, de fet. Manuel Kanushi és el cabdill de la nació manoki, també és un parlant de la llengua. La Regina Yalapuitasi és la filla d'en Luis, del primer parlant que hem vist, i és la parlant més jove dels manoki. Per tant, heu vist el parlant més gran, la parlant més jove i el que hi ha entremig. I en la nació manoki, en la comunitat manoki, ja no hi ha més parlants. I estem parlant d'una població d'unes 450 persones. Queden tres parlants. En queda un de quart que viu en un altre poblat, en una altra terra indígena. Hi ha quatre persones que parlen la llengua manoki. Dintre de la comunitat manoki en queden tres. Aquesta altra comunitat són els mankü o miki, que van ser un grup molt reduït de parlants de llengua manoki o mankü, que a l'inici del segle XX, quan va començar a haver-hi atacs de l'extracció del cauxú a la zona, en comptes de fer un acostament cap als brasilers pacífics, que eren els missioners, un grup petit van dir: nosaltres toquem el dos d'aquí, i es van endinsar més cap a la selva en comptes de fer aquest acostament. I el contacte va ser l'any 71,
quan la missió jesuïta de Craveri, de Utiarity, ja havia tancat i els Manoki havien tornat a viure a la seva terra indígena, que és on viuen avui, dintre del municipi de Bras Norte. Doncs els Manoki són aquí, els Miki viuen aquí dalt, a una distància d'uns 100-120 quilòmetres, potser, una terra indígena de l'altra. Els Manoki són una centena de persones avui dia, però tots parlen la llengua. És un dialecte diferent dels Manoki, hi ha unes quantes diferències, però allà tothom parla la llengua. I aquí és on viu el quart parlant que us comentava, Suara. A dintre del Mato Grosso, si amb els Panarà érem aquí dalt, doncs els Manoki tenen aquesta terra indígena d'aquí i els Manoki aquesta d'aquí dalt. Aquest vespre, en sortint d'aquí, m'aniré cap a l'aeroport i amb alguna escala aniré a parar a Sinop, que és aquella ciutat que hem vist no fa gaire, que és Sinop, és aquí, però no m'aniré amb els Panarà, sinó que agafaré un autocar que viatjarà tota la nit de demà fins a aquesta zona d'aquí i me n'aniré a la terra indígena Rikbaksa, que és aquesta d'aquí dalt. Els Rikbaksa són uns veïns dels Miki, dels Manoki, i aquest cap de setmana s'hi fa una trobada de les nacions indígenes de la conca del riu Juruena, que és on viuen aquesta gent, i em van convidar a fer un workshop sobre creació de materials pedagògics per revitalització de llengües indígenes. En sortint d'allà també aniré a visitar els Miki i els Manoki. És una llengua aïllada, com us havia comentat abans, i això significa que és l'única llengua que queda d'alguna família lingüística, no sabem com era, no sabem quants membres tenia, que havia existit anteriorment. A la zona del riu Juruena hi ha totes aquestes llengües que són d'unes quantes famílies lingüístiques diferents. Això és fent una mica un zoom dels veïns immediats dels Miki. Hi ha llengües de família Arawak, hi ha llengües Nambiquara, hi ha llengües de la família Makroje i llengües de la família Tupí. Moltíssima diversitat. Però és que si fem un zoom encara més enfora, la zona del riu Juruena, que és aquesta d'aquí, i el Miki és aquesta llengua vermella d'aquí, anem a parar en una regió de l'Amazònia, a cavall entre el Brasil i Bolívia, d'una diversitat mai vista en tot el continent. És una zona on hi ha unes 50 llengües que es parlen. D'aquestes 50, més del 20%, 11 llengües de 50 són llengües aïllades, que d'alguna manera van anar a parar allà. Si mirem totes aquestes llengües, doncs aquesta rodoneta vermella amb un quadrat, doncs això són les llengües aïllades que hi ha en aquesta zona, són moltíssimes, i cada color és una família lingüística diferent. No sabem res de la història d'aquesta regió abans del segle XX. Si reculéssim 200 anys, hi havia parlants de Miki o de Proto-Miki per aquí? Potser sí. Potser si reculéssim 2.000 anys ja hi eren, però potser fa 150 anys van arribar doncs, remuntant el riu Tapajós des de l'Amazones o remuntant el riu Paraguai i anant a per aquí al Guaporé. No sabem com es va formar aquesta acumulació de diversitat lingüística d'aquesta zona a la regió dels rius Guaporé i Mamoré. Però hi ha tota aquesta acumulació de famílies lingüístiques diferents i moltes llengües aïllades, que és una cosa que no es troba enlloc més, de l'Amazònia, ni d'Amèrica del Sud, ni del Nord. La llengua Miki té aquesta diversitat dialectal que us deia. Per exemple, en Miki, el sufix negatiu és era. Per tant, no ho he sentit. En Miki seria ana erapa. En Manoki, el sufix negatiu és l'era. No ho he sentit és analerapani, amb un sufix ni addicional que té aquest dialecte. Llavors, són mútuament comprensibles, però hi ha unes quantes diferències que ressalten bastant, i en el cas del Manoki és la varietat més conservadora de les dues.
També és una llengua polisintètica, com el panarà, que ja hem vist què significa. I sí, i en el meu projecte de recerca actual, el que estic fent és intentar utilitzar la marcació d'arguments de les llengües d'aquesta zona del Guacoré-Mamoré, en què hi ha tant contacte lingüístic i tanta complexitat lingüística, per veure si podem trobar traces de coexistència d'algunes poblacions. La marcació d'arguments, marcació diferencial de subjectes, subjectes no canònics, marcació diferencial d'objecte, té una relativa estabilitat amb algunes famílies lingüístiques. S'ha arribat a reconstruir per la branca protogermànica l'existència de subjectes no canònics. Doncs és una cosa que, sí, que pot tenir una profunditat diacrònica, però també la marcació d'arguments és una part de la gramàtica que es pot innovar o es pot emprestar amb bastanta facilitat, amb relativa facilitat. Per tant, sembla que és una àrea on hi hauria potencial de veure quines d'aquestes comunitats lingüístiques havien pogut ser veïnes durant més temps, si tirem enrere. I obrir una finestreta a la història de la població d'aquesta zona. Hi han hagut uns quants arqueòlegs que en els últims anys han fet uns sobrevols amb helicòpter i amb un lidar i han trobat restes de ciutats amb muralles, amb carrers, algunes d'una extensió equivalent a la Roma romana. Una cosa que en aquesta regió no es veu per enlloc avui dia. Segons la datació dels arqueòlegs, aquestes cultures d'aquesta regió, que en diuen la cultura Kassarabe, desapareix cap a l'any 1400, per tant, abans de l'arribada dels europeus al continent. Però sembla que hi pot haver hagut un col·lapse demogràfic independentment dels efectes que hagi pogut tenir l'arribada dels europeus allà. No sabem quina mena de societats políticament complexes havien existit en aquesta zona, quines relacions socials hi havien hagut entre diferents grups d'aquella zona, de vassallatge, d'aliances, contextos d'intercanvi, d'exogàmia, però una pregunta podria ser la gent que vivien en aquestes ciutats, quina llengua parlaven? Parlaven una de les llengües aïllades de la zona? I quina? O potser una llengua que ja no existeix. Avui dia no veiem cap rastre d'aquest tipus d'urbanisme d'alta densitat a la zona. I això és una pregunta fascinant. I aquestes restes arqueològiques són aquí. Per tant, és el vell mig d'aquesta zona on hi ha tota aquesta diversitat lingüística. Per no allargar-me més, acabaré aquí. Només diré breument que, com ja he esmentat, una de les meves accions amb la comunitat Manoki és la revitalització lingüística. Juntament amb els professors, amb els mestres indígenes de l'Escola del Poblat, organitzem escoles de revitalització de la llengua Manoki, fem materials pedagògics i participen doncs, la canalla, joves, gent més gran i això, algun... I ho deixarem aquí, perquè em sembla que si no és ja anirem tard. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies per la teva conferència. A nosaltres ens toca fer la relació del que ens ha explicat amb a casa nostra, com algunes de les coses que les reflexions que ha fet el Bernat doncs, ens fan pensar en com és el nostre territori, com és la nostra llengua, quines coses estem fent, com d'aquí uns anys ser el nostre territori, etc. Teniu preguntes? Tenim temps per fer alguna pregunta? Lluís. Perdona, però no seria
però si de cas, abans de per la taula anterior, com tenim ara el Bernat, si algú té alguna pregunta per fer-li al Bernat, sí. Si voleu presentar-vos. Sí? Perdona, et porten el micro, pots repartir perquè no se sentia. I per als que són a casa no ho sentirien. Sí, perdó. Començo una altra vegada amb la presentació. Vale. Soc William, al grau d'interpretació i traducció. La meva pregunta era que abans va mencionar les poblacions indígenes, va dir que van aparèixer una forma de la Roma romana. Jo això no ho he entès molt bé a què es refereix. Sí, ho dic que he dit de manera massa ràpida i massa sapastre. És simplement la dimensió, l'extensió d'aquestes ciutats que s'han trobat restes arqueològiques tenen una extensió que seria la mateixa que Roma, que Londres a l'època romana. A l'època romana, Londres, doncs, els quilòmetres quadrats que fes, doncs, seria l'equivalent d'aquestes ciutats. Avui en dia trobem poblats indígenes molt més petits, no trobem res que sigui tan gran. I per això és molt sorprenent en aquesta regió. La Mercè Lorente, aquí davant, ha demanat la paraula. Gràcies. Bé, no cal que em torni a presentar perquè ja m'han dit el nom, Marcel Lorente. El que et volia preguntar és, té efecte amb aquesta última participació de la reactivació. El context sempre és d'escola bilingüe? És a dir, la introducció de la llengua es fa en un entorn d'educació bilingüe com en molts altres comunitats de Sud-amèrica? Tant de bo. El context de reintroducció de la llengua és una mica amb una sabata i una espardenya. Va començar el 2019, quan jo hi vaig arribar, i sí que hi ha una escola indígena al poblat, però totes les classes es fan en portuguès. No hi ha professors, no hi ha mestres. Al Brasil parlen de professors per primària i de vegades se me'n va la terminologia. No hi ha mestres a l'escola, al poblat, que puguin ensenyar la llengua indígena. Els parlants són molt grans, no estan alfabetitzats i dintre del context de l'escola formal amb un model occidental no hi ha ningú que sàpiga parlar la llengua que hi pugui funcionar. El que fem nosaltres quan fem una escola intensiva d'una setmana o del temps que sigui és enfocar-nos molt en la interacció i fer tasques comunicatives que s'interioritzen amb la llengua i anar eixamplant, seguint metodologies que s'han fet servir doncs, a Nova Zelanda, amb el Maori o a Nord-Amèrica amb algunes llengües indígenes. I l'objectiu, l'horitzó és allà, doncs ja veurem fins. Sí. Sí, potser ho has, Ruth Carandell, potser ho has comentat, però aquí parles de parlar, no tenen alfabet, no s'escrivien, no hi ha algun... parles d'això d'alfabetització, no? Sí. Aquí semblava que estaven coses escrites en el sí, que tu feies, i en aquestes i aquests alfabets i aquestes ciutats antigues poden tenir alguna relació, si és que n'hi ha? Totes les llengües de l'Amazònia eren llengües que no tenien escriptura, no tenien sistemes d'escriptura. Avui en dia en tenen i són adaptats del sistema d'escriptura de la llengua colonial. En el cas... També és una sort, suposo, que les llengües amazòniques n'hi ha moltes que, on la nasalitat és un fenomen fonològic molt prominent i és contrastiva en molts casos, el portuguès és una llengua que marca la nasalitat amb la seva escriptura. Llavors els teclats dels ordinadors ja els hi serveixen també per marcar això, però és un sistema d'escriptura manllevat de la llengua colonial. Amb aquests jaciments arqueològics no hi ha res d'escriptura, no n'hi ha, no sabem
què haurien escrit ni què haurien dit. Sí, gràcies, Carme Pérez, traducció i interpretació de la Pompeu Fabra. De fet, volia fer una pregunta similar. Abans de tot, però, moltíssimes gràcies, Bernat, professora del Bernat, de quan estava a la facultat. Ha estat un plaer tornar-te a sentir. Però potser seguint amb la idea de l'escriptura, qui va fer aquesta tasca d'escriure amb l'ortografia portuguesa? Altres Bernats Verdagils abans que tu? O, evidentment, els jesuïtes que reprimien la llengua? No. Qui tens coneixement de qui va fer aquesta feina? Sí. En el cas dels... Això que varia molt d'un cas amb l'altre. En els dos casos que us he comentat, doncs, pels Panara va ser la lingüista brasilera que va fer la primera descripció de la llengua, la Luciana Dourado, als anys 90. Va fer una proposta d'escriptura i la comunitat la va començar a fer servir. Normalment això ve de fora, perquè amb nacions indígenes amazòniques de contacte recent, els contextos comunicatius en què necessiten escriptura no existeixen. Són contextos que arriben de la societat de contacte. Avui, i cada vegada són més presents. Avui dia els Panarà han de fer tràmits o han d'escriure coses. S'ha de posar un cartell als límits de la terra indígena. Han d'escriure el seu autònim. Els hi agrada poder fer això amb la seva llengua i representar-la. Però abans que no sorgeixin aquestes necessitats, va arribar una lingüista i per escriure la llengua de manera que no fos amb l'alfabet fonètic internacional, doncs es va inventar una ortografia. En el cas dels Miki i els Manoki, també va ser una lingüista brasilera que ho va fer a través d'una ONG religiosa que treballa a la zona. Hi ha hagut nacions indígenes a l'Amazònia on això és un poti-poti. Primer van arribar uns missioners jesuïtes i van fer la seva proposta per traduir els evangelis, però després van arribar un protestant del Summer Institute of Linguistics i va fer una altra ortografia per ell fer la seva traducció de la Bíblia i després arriben uns lingüistes laics i fan una tercera proposta d'ortografia i hi ha comunitats indígenes en què hi ha tres o quatre ortografies, cada ortografia té els seus fidels allà dintre, i una regla d'or per tot lingüista és no inventar-nos la nostra pròpia ortografia. El que trobem allà, doncs, treballar amb allò. Si els Panarà necessiten marcar llargada vocàlica, que és contrastiva en la llengua, doncs dir-los, escolteu, ho podeu fer així. Podeu escriure dues vocals, si us fa falta. I no tornar a fer una proposta perquè és anar posant llenya al foc. Doncs, si us sembla, Lluís, si de cas, com que el Bernat ha de marxar a agafar un avió, si de cas la pregunta a la taula la podem fer fora en la copeta, i doncs us esperem demà a la jornada que seguirem reflexionant sobre el títol d'aquesta jornada, de la desena jornada sobre els paisatges lingüístics. El que ens ha dit avui el Bernat, les idees que ens ha posat sobre la taula, ens poden servir demà per començar a treballar durant tot el matí. És una jornada d'un matí. Recordo que és a la Universitat Pompeu Fabra, que no és aquí, que no ens equivoquem. I moltíssimes gràcies una vegada més. I ens trobem aquí fora, els que us vingui de gust, per fer el xin-xin. Gràcies.